El govern té una vocació clara d'arribar a grans acords i ho vaig dir a la meva compareixença just després que Junts per Catalunya decidís abandonar el govern. I és que aniríem projecte a projecte, mesura a mesura. Aquest és un acord de pressupostos, no és un acord de legislatura, així ho veiem a totes les parts i evidentment jo estenc la mà als grups que encara no donen suport a aquest pressupost però que li podrien donar. Entre altres coses, perquè van participar de la seva elaboració. Les bases d'aquest pressupost són les elaborades per consellers que pertanyien a aquests grups i després perquè incorporen molt bona part de les propostes que o bé s'han estat negociant o que fins i tot s'han plantejat públicament. Crec que hi ha una gran oportunitat al Parlament de Catalunya perquè tothom mostri el sentit de país. Hem fet un gran esforç persones que tenim una visió política molt diferent per avantposar l'interès de país a altres eh, interessos legítims, eh, més pensant en proximitat electoral. Hem decidit posar el país per davant. Crec que encara ho podem reforçar més i que a més diria molt d'altres doncs, grups que han format part del govern, com Junts per Catalunya, que posin l'interès de país per davant i donin suport també en aquest pressupost que incorpora a moltes de les mesures que ells han estat reclamant i que hem estat acordant i que fins i tot doncs, és un pressupost que els primers passos van ser elaborats per consellers del seu color polític.